Presentem La Sega, de Martí Domínguez, novel·la guanyadora, Premi Nacional de la Crítica Catalana 2016, que ha estat publicat per Proa. Martí, benvingut a la Fira del Llibre de València. Gràcies. La Sega, presenta Goriet. Qui és Goriet? Bueno, pues és el personatge central de la novel·la, és un masoveret, és un fill de pastors que viu a la zona del Maestrat i que viu un moment de confrontació entre la Guàrdia Civil i la seva família que són tràgics i dramàtics. La novel·la està escrita des d'aquesta evocació del passat, entre altres motius perquè quan jo anava fent les investigacions i les preguntes que fas a la gent gran d'allí sense furgar massa, perquè si no se posen en seguida a la defensiva. Però quan ells arranquen a explicar-te, diuen, jo era un xicuelo de 7 anys, jo era un sagal de 10 anys. Per tant, ells sabeu que recuperen ells la memòria d'aquell moment, és el que volia jo també plasmar, no? Aquesta vocació d'aquells anys, no des de la mirada innocent d'un xiquet, perquè certament ja és un home gran, però sí recordant d'aquells dies que volies oblidar per a sempre. Perquè te trobares el territori i te trobares els personatges. Com va ser? Què va vindre primer, el territori, imagina? Sí, després vaig comprar un masset allà, en el Penyagolosa, als peus del Penyagolosa, i netejant-lo vam trobar un Mauser de la Guerra Civil i vaig començar a preguntar als masovers, no? I este Mauser, i al principi em deien que ni maquis ni punyetes, allà no havia passat res. Perquè tots volen, en realitat, són històries doloroses, són històries que de vegades encara duen molta amargura, i preferixen, si no n'hi ha una confidencialitat real, no? una relació d'amistat o inclús de confiança intensa, no parlen. És gent molt tancada i que també pensen, què vaig a guanyar jo recordant totes aquestes coses? Mm. I inclús gent que ha perdut la seva família. Mm. Són històries reals, ficcionades en gran part, però sí. Són històries reals? Tot és real, però és tot ficcionat. Realment el que he fet és mesclar les distintes biografies per evitar que hi haguera un reconeixement d'aquestes. No és una novel·la clau, però sí que tot és versemblant, però res és verdader, podríem dir-ho així, no? Tot està basat en fets reals, però tot està mesclat de tal manera que la identitat no se puga reconèixer de manera evident, no? Tot i que tenien Maximí, no? Va existir. Va existir. Va existir. Maximí no mata. No tenia este nom, tenia un altre nom, però així, pues, gran part dels noms que apareixen tots van existir. I una estructura, la sembra, la sega i la batuda. Sí, perquè certament els camps aquells s'havien abandonat degut a la mort del pare del masover, d'este xiquet, i quan els tornen a sembrar, és aquest moment d'emoció i del cicle de l'any, no? Quan tens els camps sembrats és quan recuperes la normalitat. I precisament això serà la perdició d'aquesta família, no? Perquè la tornaran, la segaran i se produirà el desenllaç final. Una novel·la que explica que claríssimament que la Guerra Civil no va acabar en 1939 i que la repressió va ser duríssima i que ha sigut la gran repressió silenciada, que no l'han recuperat encara. I tant, i tant. Per a mi va estar una sorpresa també. És a dir, jo havia escoltat també parlar dels maquis, havia llegit coses, evidentment, novel·les importants, també tenia alguns referents, com la mateixa pastora que estàvem parlant abans, que estava pels ports, però aquesta matança indiscriminada i sense cap tipus de conseqüències, absolutament planificada, que va consistir en l'eliminació dels masovers des de l'any 45 fins al 55, jo no sabia res de tot això. I per a mi va ser molt sorprenent el silenciament i el buit en què havia caigut totes aquestes històries. Alguns em diuen, això va caure dins d'un pou i ja se va acabar. Era prohibidíssim parlar. I a més era gent moltes vegades que no tenien lletra, que eren analfabets, que per a ells era una muntanya iniciar qualsevol procés. Molta gent el que feien era agafar els masovers, els portaven cap a la plana i pel camí els aplicaven la llei de fugues. Les imatges ja més potents que té la novel·la, arribar a la mar, veure la mar,
com a mort, com a punt la final. La mar com a mort, sí, sí. Com a punt, com a si punt. Si te feien baixar del camionet abans d'arribar a la mar, no, mal assumpte, sí. Com ha sigut el procés d'escriptura? Ha sigut llarg, costós? Ha estat molt llarg perquè no era fàcil no caure en l'estereotip ni en el cartó pedra, que els personatges foren reals, que tinguera, que no que hi haguera moralina, que em dies tu també abans, que d'alguna forma fos alguna cosa més que un documental, perquè jo he fet molt de treball de camp. Al principi vaig intentar fer una cosa més a l'estil documentalista, explicant jo la meva pròpia descoberta, perquè també és interessant, no? Tu vas al Maestrat, te compres un maset allí, amb el desig de descansar, jo soc biòleg, de veure els pardalets, papallones, plantetes... Es nota que hi ha un biòleg. Es nota, clar. Es nota que hi ha un biòleg, parla sí, de plantetes... Sí, però perquè la naturalesa és espectacular allí, com no se pot... Com se, en realitat, fins i tot podríem dir, com se pot fer una novel·la de maquis sense parlar de la naturalesa? És pura naturalesa. Don Arcadi, eres un poc tu. Jo sóc un poc Don Arcadi i també sóc Oriet, de molts aspectes. Descobrint la natura, aquestes descobertes de la enorme biodiversitat de la naturalesa, jo sóc jo mateix, no? És el meu alter ego. Però el que et dic és això, que te compres aquest camàs i de cop et trobes dins d'una història de violència silenciada que... Tot i que no estiguera dins de les meves planificació literària, doncs dic, doncs anem a veure si podem fer alguna cosa que tinga raó de ser. Perquè una nova novel·la de Benaquis, una novel·la sobre la postguerra, que també hi ha molta gent que ho diu, una altra novel·la, però no, és que això no s'ha contat. Després crida molt l'atenció la força que tenen els personatges femenins. El personatge de Bella, el personatge de la filla, i fins i tot fins les masoveres putes, tenen molta força i són poc el cant de la terra. No sé si és això el que has volgut expressar, la força, que esa força de la terra, la força de l'agricultura que té la força dels masos. Sí, el mas és un poc matriarcat. La masovera en el mas té un paper predominant. El masover té una tendència més a estar en la rabera, en el ramat, o anar fent així allà, però qui du el dia a dia del mas i organitza són les masoveres, que són d'armes, d'armes tomar. D'armes tomar. Perquè jo he conegut algunes autèntiques, que tot aquest és un món que s'acaba, també jo volia acabar, agafar aquestes últimes veus, inclús una manera de construir les frases, de pensar, de crear els temps, en el moment d'explicar-te les coses. Les coses no te les diuen en seguida. Quan te volen contar una cosa, n'hi ha una quantitat de prolegòmens que has d'anar, i especialment les masoveres. Les masoveres són dones dures que s'han fet a si mateixes, en gran part. No han tingut res a favor. I per això jo crec que el paper de la mare, que lluita contra totes les... I que només té morts. Només té morts per totes bandes, però vol mantenir el mas al preu que siga, finalment s'ensorra tot, no? Però és un homenatge a totes aquestes veus, no? Veus que són espectaculars. I a la cultura masovera, que està perill d'extinció. Jo dic que és una novel·la de masovers, em diuen, és de maquis, és de la repressió, però certament per a mi el que volia contar és el món dels masovers i el cicle de l'any, un poc a l'estil planià, no? de les hores, del pas dels dies dins d'un mas, faig la sega, faig la matança, faig el calar foc al forn, aquests moments de sempre d'il·lusió represa, no? Tancar el ramat dia a dia. Tancar la rabera, quan se li dona de menjar a la rabera, quan se li dona sal, els dies d'erra o no té dies d'erra, el moment de plantar, si en lluna nova i una vella, tot això va apareixent de manera natural. I després la descoberta de la naturalesa en un paratge que jo dic que és el paratge més bonic del País Valencià, no? El Peñalosa és, per a mi és la una novel·la nostra. Que també suposa un canvi de registre en la teva narrativa. Sí, sí, és un canvi de registre, però no és, i també podríem dir que és un canvi en certa manera de temàtica, però al darrere estan les idees meues de sempre, no? Que és el cultiu de la raó, que és la lluita per la llibertat, per el lliure pensament, per mantindre't ferma en les teues conviccions. No? En la novel·la està el personatge que és de Don Arcadi, que creu que és un seguidor de Giner de los Ríos, sí, no? Clarament, que l'han represaliat i l'han enviat a les muntanyes i l'han clavat en la gola del llop, i l'home el que no vol és més problemes. Però malgrat això,
és el seu destí, no? I la l'enfronta amb serenitat i és bé, pues, tots aquests mestres exiliats també apareixen. Un homenatge també als mestres de la República. És espectacular perquè gran part d'aquestes escoles rurals són escoles de la República, que els feren als anys 30 i que després, poc després de la guerra, tornaren a ocupar-les mestres represaliats, però finalment acabaven tancant-les. I també la immigració a Barcelona, que és molt important. Sí, la migració. També podríem dir que que va ser el colofó, va ser el punt final, tota la repressió dels maquis. No? Però sempre s'explica l'èxode de la postguerra a la Plana i a les zones industrialitzades de Barcelona o a València com a conseqüència d'aquesta crida de la industrialització. I mai se parla de la por que passaren. És a dir, n'hi hagué uns anys de tanta misèria i de tant de dolor, perquè durant la guerra no passaran gana, el mas obert no passa gana, i quan passaran ganes en les ciutats, però els masos es van viure bé. I la guerra, el front va passar en 2 dies, n'hi hagué algunes violacions, algunes barbaritats, però en 2 dies se va acabar. Va ser eixos 10 anys els que va acabar amb la vida del mas. La vida del mas. La Sega, de Martí Domínguez, novel·la guanyadora, Premi Nacional de la Crítica Catalana 2016, ha estat un plaer parlar amb tu i sobretot també recomanar als lectors que han de llegir fins al final de la novel·la, que no pensen que ja en l'últim capítol ja està tot contat, no, fins al final, fins que arriba al punt i final, que crec que són Maximino Matas, les últimes paraules, fins ahir no t'enteres de tot. L'Alfons Cervera ho deia l'altre dia a la presentació, és que Martí, fins a l'última paraula n'hi ha suspense. Efectivament, així és. Un plaer i molt d'èxit, i moltes novel·les més. Gràcies, Manolo.